Després de l'èxit de la Palma de la Nit de l'Art, molts de pobles s'han sumat a la iniciativa. Anit va ser el torn de la Pobla, que sota el nom Art i Copes organitza des de fa 4 anys un itinerari artístic de bar en bar. Treure l'art dels museus per situar-lo als bars i restaurants. Amb aquest objectiu, la Pobla celebra l'Art i Copes. La vetllada permet apropar l'art a tota la gent del poble i donar una oportunitat a artistes novells. Això fa que la gent d'escola se mogui, tenen activitats i els nens comencen a conèixer el món de l'art i sempre va bé. Ha estat un superprivilegi per mi que m'hagin demanat per exposar aquí i és una oportunitat molt important. Art i Copes també va mostrar l'obra d'artistes ja consolidats, com Ferran Pisà, l'impulsor d'aquesta vetllada, que vol recuperar les trobades entre pintors que se celebraven a la Pobla als anys 70. Els vells ja tenien nostàlgia d'aquest temps i miràvem amb aquest truet d'Art i Copes una mica més simple, però d'arribar a aquell ambientillo, aquella coseta que tenia a la Pobla, almenys un dia a l'any. A banda de gaudir de l'art, la nit també va tenir com a protagonista la gastronomia. Aquesta és l'essència de l'Art i Copes, un singular recorregut que enguany ha celebrat la quarta edició.